que necessitem a Barcelona perquè hi hagi estabilitat és un acord ampli, un front ampli, un front que sumi, un front que ens permeti tirar endavant coses que són importants per la ciutat. Aquí a Barcelona no es va votar al eh, març de l'any passat, independència sí, independència no. Es va votar per un canvi en el model de ciutat. I els passos que s'han pogut fer per impulsar aquest canvi, un canvi per una Barcelona més social, per una Barcelona més igualitària, s'han aconseguit bàsicament en tres forces polítiques, amb Esquerra, amb el PSC i amb la CUP. I per tant nosaltres ens mantindrem amb la idea de que aquest és l'acord que hem d'assolir. El senyor Bosch diu però que aquest canvi no es pot fer al costat del PSC perquè és la vella política. Home, quan ell diu que no es poden reproduir els vells acords que es van fer a la ciutat, jo això ho entenc i en part, diguem-ne, té, té raó. De fet, quan Esquerra Republicana va governar amb el Partit Socialista molts anys aquí a Barcelona i ara mateix eh, el senyor Fred Bosch també governa l'àrea metropolitana, és vicepresident de l'àrea metropolitana on hi ha el Partit Socialista. Per tant, tot és més complexa. Però jo entenc que aquests vells acords no es poden repetir. El que passa és que estem parlant d'una realitat totalment nova. Qui ha guanyat les eleccions a Barcelona és una candidatura, una plataforma ciutadana que ha arribat no? i que és la que té la primera majoria dins del consistori. Per tant, no estem parlant d'acords de, la, de, de la vella política, sinó que estem parlant d'acords amplis amb una correlació de forces molt diferents i que pel que hem vist fins ara, ja dic, amb pressupostos, amb impostos, o acabem de veure per, per tot fins i tot amb, amb, amb el debat que va haver-hi al voltant de, de, del republicanisme. No? Nosaltres hem fet una proposta ara de que la Cruïlla de Diagonal i Passeig mm -hmm. de Gràcia recupereix aquell vell nom popular no? de la plaça 5 d'Oros i, curiosament, això tant a Gràcia com a l'Eixample ha estat aprovat pel Partit Socialista, per Esquerra Republicana i per la CUP. Convergència i Unió es va abstenir, i tan sols va votar a favor. És a dir, que veiem que en tots els temes de ciutat, simbòlics, temes de canvi, temes eh, de, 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 de transformació social a la ciutat, l'aliança la natural que hem vist fins ara és entre aquestes tres forces polítiques. No? I per tant, qualsevol acord que es fes és un acord que primer hauria de comptar amb el vist i plau de la gent de les organitzacions. O sigui, el govern no farà cap pas sense que la gent de Barcelona en comú es pugui pronunciar sobre, aquests, sobre aquests acords. I després que seran uns acords que responen a un context totalment novedós que mai tornarà a ser el context del passat. Després de maig i després del que ha passat en aquest últim any a Catalunya, a Barcelona i a Espanya també, mai la vella política tornarà a ser la que era.